Cada cop més a la celebració d'aquest proper dimarts 11 de setembre de la Diada Nacional de Catalunya, us direm que Esquerra Republicana, Reagrupament i Solidaritat presentaran una moció conjunta a l'Ajuntament de Vilafranca perquè l'Ajuntament pengi l'estelada fins a la independència. A les portes de la Diada Nacional, Esquerra, Reagrupament i Solidaritat Catalana per la Independència presentaran conjuntament una moció a l'Ajuntament de Vilafranca perquè el consistori pengi una estelada al balcó i així mostri el suport del ple a la construcció de la sobirania nacional. La moció fa referència als posicionaments que l'Ajuntament ja ha pres anteriorment a favor de la independència, com el suport a la consulta popular o l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència. Per al regidor d'Esquerra Republicana, Pep Calart, ara no hi ha excuses per no acceptar aquesta moció. Altres vegades vam presentar, com és el cas de la insubmissió fiscal, doncs vam rebre respostes per part d'alguns regidors dient que hi hauria problemes tècnics o jurídics. En aquest cas entenem que no és així perquè és una qüestió simbòlica i que no xoca contra cap legalitat i per tant entenem que sense massa problemes s'hauria de poder aprovar aquesta moció. La moció conté diversos punts. Es demana que l'Ajuntament pengi una estelada al balcó del consistori, que s'animi a la població a penjar aquesta bandera als balcons de les cases i que es pengin també en diversos emplaçaments emblemàtics de la vila. D'altra banda, volen que es pengi una pancarta al balcó de l'Ajuntament amb el lema Vilafranca per la Independència i esperen, finalment, que de cara al 2013 l'Ajuntament revisi els actes que es faran per la Diada de l'11 de setembre per exemplificar el suport a la independència per part del consistori. El coordinador comarcal de Reagrupament, Pere Nin, explica que d'aquesta manera ha de quedar clar que la majoria de la població de Vilafranca dona suport a la independència. Doncs que el propi Ajuntament sigui qui animi a la gent a penjar les estelades al balcó, que el propi Ajuntament les pengi als seus balcons, la pengi als seus edificis municipals i també pengi un rètol de Vilafranca per la Independència, un plafó o que sigui, igual que al seu moment vam penjar Vilafranca per Bòsnia, perquè crèiem que havíem de donar recolzament a Bòsnia, ara ens hem de donar recolzament a nosaltres mateixos. I el propi Ajuntament ha de visualitzar tot això que sembla que tímidament ha aprovat, que es vegi que Vilafranca, quan tu passegis per Vilafranca, quan algú de fora vingui a Vilafranca, vegi clarament que Vilafranca és un municipi clarament independentista i per això es presenta conjuntament. Per la seva part, des de Solidaritat Catalana per la Independència, Gavi Mestre fa una crida a la ciutadania. Animar-vos a que tothom participi dels actes d'aquesta diada de l'11 de setembre. Aquí a Vilafranca el dia 10 ja hi ha la marxa de torxes, que esperem que s'hi presenti molta gent, i el dia 11 a la gran manifestació que es preveu per Barcelona. I animar a tothom, a tots els vilafranquins i vilafranquines, penedesencs i penedesenques, que han posat les estelades al balcó ara per la festa major, que no la retirin i que continuï aquesta estelada fins que arribi el moment de la llibertat del nostre poble. Finalment, el regidor Pep Calart ha anunciat que Esquerra també presentarà al proper ple la mateixa moció que el partit va presentar a Sant Pere de Torelló per declarar la independència. I d'altra banda,